antes tenemos que anunciarlo. ¿Estás segura? Jo sí. I tu? No em serà fàcil trobar un espai així. A molta gent que lloga habitacions. Però no on també em deixin d'una classe. I aquest cop vull que hi hagi ascensor. La Glòria, la Glòria! I tot i a boques, posant desfiles i posant pegats. I després fes menjar per 30 boques, serveix. Fes el rosari i frega els plats. I els diners que guanyaré seran meus. No els hauré d'agrair a ningú. Avui m'he mirat al mirall. Feia dies que no ho feia, potser... setmanes, potser 10 anys. Què esperes tu que haga? Nada, mamà. No esperes nada de mi. No és això. I com ens agrada fer el Tot es mou, avui hem trucat al Genís Cinca perquè ens faci una mica la trajectòria de qui ha estat Rosa Maria Sardà, Sheila. Doncs sí, Helena, heu dit moltes coses, tots han parlat molt d'ella i el que intentarem esbrinar és d'on ve aquest caràcter i la família. Perquè és una persona que ho tenia tot, ho ha fet tot i podia fer de tot. Tenia el do de fer riure i també de fer plorar, també el do de fer pensar. Possiblement per això va fer teatre, cinema, televisió, perquè res no se li resistia. I tot això amb un gran mèrit, que sempre deia el que pensava. Segurament perquè tenia una mirada versàtil, una rapidesa a la rèplica envejable i una ironia brillant. Tenia glamour sense buscar-ho, era guapa sense pretendre-ho i sabia fer la lectura positiva de les coses fins i tot en els moments més complicats. Ella mateixa no entenia per què es mereixia el que rebia. Jo que sóc una mica esquerpa, jo que visc molt al marge del món del teatre i tinc molt bons amics, pocs però molt bons, em sorprèn sempre que pensin que jo em mereixo alguna cosa, saps? Genís, qui era Rosa Maria Sardà i Tàmaro? Bé, interessant, eh? M'ha agradat molt el que ha dit l'Enric Major, que amb ella no li hagués agradat gens que s'estigués parlant tant d'ella, perquè era una persona que volia viure en la invisibilitat, però això té una raó de ser i té un gran per què. De fet, hi ha un parell de punts biogràfics que ens expliquen molt bé qui era Rosa Maria Sardà i per què es va convertir en el personatge que estem parlant avui. Nascuda el 30 de juliol del 1941, a vora 78 anys, va néixer a Horta. Era la germana gran de 5 germans, el petit dels quals en Xavier Sardà, el periodista, però hi ha un fet que els marca profundament, que és la mort de la mare. La mort de la mare, quan en Xavier encara era molt petit, fa que la Rosa Maria s'hagi d'encarregar dels 5 germans. Fa el seu primer gran paper, que és el paper de mare, no? Fa el seu primer gran paper, el paper de mare, i sobretot haver de portar un sou a casa. De molt petita, la Rosa Maria deia, explicava, que ella no anava a ballar amb nois, no sortia de casa, no, ella jugava a fer teatre. El teatre es va convertir en la seva gran passió des de molt petita, i el que fa és que amb la mort de la mare s'ha de començar a dedicar a agafar tots els papers possibles. Això fa que la seva enorme versatilitat, com estem veient, la faci interpretar Brecht, García Lorca, Sagarra, Benet i Jornet, tota mena de personatges en base a aquesta gran passió pel teatre. El que passa és que la passió per escènica és tan immensa i la seva versatilitat és tan gran, t'ho resumeixo amb una frase. No sé, Marilyn Monroe li va portar enormes avantatges, perquè el fet que ella no se sentís atractiva també va fer que els directors la veiessin per ocupar una sèrie de papers que potser eren més d'antidiva, però es va acabar convertint en una diva precisament per això. Fa de tot per portar diners, però el que més li agradava era el teatre. De fet, ella, les passions, el seu criteri, no, diguéssim, com a gustos, utilitza una metàfora que és una mica de relació d'amor, no? L'amant... La parella... Debuta en el cinema, el primer paper cinematogràfic, com deia també l'Enric Major, és amb el Vicari d'Olot, el 1980. Ella deia que a la seva edat, al començament de la seva edat madura, té un amant, aconsegueix tenir un amant que li proporciona grans moments de plaer, grans satisfaccions, tot allò que el teatre potser no li podia acabar de donar. El teatre era la seva parella, no? La fidelitat era amb el teatre. Ella deia que el teatre era el marit, i que el cinema era el seu amant, i que mai va deixar ni l'un ni l'altre, que per tant va saber compaginar-los tots dos. Esclar, el que passa és que en cinema va fer
una quantitat de pel·lícules impressionant, va acabar guanyant 2 Goyas. En una de les gales del Goya va acabar sent ella mateixa la que presentava la gala i la que en aquell mateix moment rebia un dels premis de millor actriu per la pel·lícula Por qué le llaman amor. Por qué le llaman amor. Aquesta és la pel·lícula. I l'altra... L'altre Goya que va rebre el 2001. El 2001 li donen aquest, exacte, li donen aquest, Sinvergüenza. Aquest altre Goya. Però és que, a més, la Rosa Maria Sardà va tenir un paper molt destacat com a actriu en la televisió. El món de la televisió li dona una tercera escena, una tercera dimensió, on ella precisament la va clavar, inventant gairebé un estil de fer televisió, que és portar el què? La seva gran passió, el teatre, a la televisió. Feia teatre a la televisió. Tothom recordarà el personatge de l'Honorato, en què la Rosa Maria Sardà, que dirigia el Ahí te quiero ver, que va ser un programa que va durar pocs anys, del 84 al 87, a Televisió Espanyola, però que li va donar molt bons resultats perquè precisament ella, que era molt exigent, controlava tot el que es feia en aquest programa. Hi ha el famós personatge de l'Honorato, que tothom feia arribar, l'Honorato... La mofa d'un marit, no? La mofa d'un marit anul·lat completament per aquesta senyora, que era la Sardà, que se l'havia menjat amb patates i que tothom reia molt fent rimar l'Honorato amb tot el... Honorato, pon la tele un rato. Tothom feia la broma amb això. Poesia fàcil. I també en aquesta casa l'hem pogut disfrutar molt, a TV3. Sí. També hem vist que ha tingut diferents participacions a diferents programes. I una de les aparicions era amb la Trinca, que, a més, un dels membres de la Trinca... Sí, va ser el seu marit, en Josep Maria Mainat. Amb en Josep Maria Mainat es van casar, van tenir un fill, després es van divorciar, en Pol Mainat. Uh-huh. En Pol Mainat que... Avui, precisament, sí. Volíem destacar aquesta piulada que ha fet molt maca amb la fotografia Fira de Santa Llúcia 1980. Un tuit preciós, no cal dir res més. Surt el Pol, surt en Josep Maria Mainat i surt la Rosa Maria Sardà, joveníssima, justament l'any 80 en què debuta a nivell cinematogràfic. És que, a més, hi ha moltes facetes del personatge que ara les hem anat veient, no? Que no han estat explicades. Hi ha una faceta política, també, hi ha una faceta de controversió constant amb el sistema, que és que l'any 94 li van donar la Creu de Sant Jordi, però el 2017 la va retornar, la va rebutjar, ateses les circumstàncies. No va acabar d'explicar exactament el per què la rebutjava, entenent potser per estar en contra del procés de la independència o bé perquè li havia donat en Jordi Pujol. Després a la taula segurament que sobre aquest conflicte tenen molts detalls. Però precisament també li van donar un premi Max, que volem recuperar una declaració que també avui se n'ha fet ressò molta gent, i deixava molt clar un regal cap a la classe política. Recordem aquestes declaracions. Es que se trata de un regalo que pueden compartir. Una cosa muy, muy de mi país. Quiero regalarles desde aquí una bona botifarra y que les aproveche en las vacaciones que pronto tendrán y que espero que sean muy largas. Sempre deia el que pensava, realment, i és curiós com mai no callava mai res. Sempre se l'ha considerat una persona admirable. No, no, ningú s'enfadava, no?, entre cometes, amb la Sardà. Bé, la Sardà era la Sardà, es va convertir en aquest personatge enorme. En la seva llista d'haver hi ha un Premi Ondas, per exemple, també cal mencionar-lo. Hi ha unes declaracions que a mi m'han agradat molt, que és quan parla de l'ofici d'actriu. Ella explica, i això té molt a veure amb el càncer que va patir, explica el gran esforç que els actors han de fer, explica que els actors són atletes, explica que la preparació tant física com mental dels actors és importantíssima i que això els comporta un desgast enorme. I ella parlava sempre d'aquesta entrega total a l'ofici d'actor i d'actriu, perquè precisament ella havia tingut aquells inicis tan esforçats de la mà d'una família que havia patit molt per sortir-se'n i per tirar endavant. Per tant, som al davant d'un personatge fet a si mateixa, autodidacta, no va anar mai a classes de res perquè no va tenir temps, i aquest és un fet també important de destacar. Doncs avui, com era d'esperar, les xarxes podríem dir que ha estat la protagonista absoluta i volem destacar algunes piulades d'aquesta classe política que dèiem, que sempre deia el que pensava. El primer de tots, el del
president del govern, que també donava el seu condol i deia «Nos deja una de las actrices más queridas y memorables en nuestro país, historia en mayúsculas, deia, de nuestra cultura, ejemplo de sensatez, mujer luchadora con fuertes convicciones y gran compromiso social, te echaremos de menos», deia. També el president de la Generalitat ha fet una piulada en què deia que s'ha mort l'actriu de teatre, cinema i televisió, que ens deixa un llegat professional que sempre recordarem. També Roger Torrent, president del Parlament, feia una piulada i deia que ens deixa una de les grans actrius del país, un referent del cinema, teatre i televisió. I acabem amb la piulada de l'alcaldessa de Barcelona, també Ada Colau, que deia «Barcelona plora la mort de Rosa Maria Sardà, una dona extraordinària, pionera, una actriu de gran talent amb sentit de l'humor, tendresa, valentia i intel·ligència». I aquest cor morat, Helena, perquè un dels debats que hi ha és que si era feminista o no, perquè, clar, com que feia molta mofa de l'Honorato i sempre no s'havia amagat d'aquest sexe que feia amb ella mateixa, deia, que descobria durant la maduresa, doncs aquí t'ho comento per aquest cor de color morat que hi ha de l'Ada Colau, perquè també és un tema que s'ha destacat avui, si era feminista o no, simplement era el caràcter o que parlava.